Bon dia. Bé, em dirigisc a tots vosaltres per tal de fer un aclariment que, com ja sabeu tots, ahir se va fer un decret nou per a les noves mesures, però abans de començar a relatar-vos el que diu el decret, m'agradaria un poquet, sabeu que ara estem en una situació molt millor de la que estàvem fa 14 o 15 dies i que tots tenien ganes de que plegara el moment de poder tornar a anar a les terrasses i poder fer una vida més o menys mig normal, però sobretot, tingueu en compte que en aquests 15 o 20 dies hem baixat d'una incidència de 150 casos actius cada 15 dies a 15 que n'hi ha en aquest moment. O sigui, la baixa ha sigut espectacular. I ha sigut també degut a que tots d'alguna manera han complit les normes. Per tant, no deguem de relaxar-nos, deguem de continuar fent el mateix i guardar totes les mesures possibles. Entonces, passe ja a dir-vos o a fer-vos un resum, perquè explicar-ho tot seria complicat, de lo que entrarà en vigor a partir del dia 1 de març, el proper dilluns. Bé, com així tinc el decret, aniré més o menys seguint el que diu el decret i així anem aclarint-nos. Primer, relatiu a l'ús de les mascaretes. A partir de l'edat de 6 anys és obligatori l'ús de la mascareta en la via pública i en qualsevol lloc. L'ús de la mascareta és obligatori, sobretot en transports, tant metro, bus, el que siga, i en els cotxes particulars, quan no sols vaig en els convivents. Això està clar, si aneu en un cotxe 4 persones que no sou convivents, i convivents és la unitat familiar que viu en la mateixa casa, deguem de portar tots la mascareta. També, el que diu el decret és, a l'efecte de lo que es disposo, s'entendrà complida l'obligació quan s'utilitza qualsevol mena de mascareta, preferentment higièniques i quirúrgiques, que cobrisca nas i boca. També està clar que, com diuen els sanitaris, se recomana la FFP2 per diferents situacions, per això hay que continuar-ho. Bé, mesures relatives al tancament d'espais. Quedaran tancats o continuaran tancats centres recreatius de majors, llars de jubilats i de jóvens. I els interiors dels establiments i activitats d'hostaleria i restauració, bars, cafeteries, restaurants i establiments d'oci. Això quedarà tancat. Serveis d'hostaleria i clíniques. Ahir els bars podran estar oberts per ús exclusiu del personal. També en centres educatius, serveis de restauració en àrees de serveis de comunicació. Es podrà servir en el seu interior sols a persones que estiguen en servicis essencials, treballant, serveis essencials, inclús manteniment de carreteres, o que estiguen treballant. No pot anar uno que no estigui treballant només que a dinar allí. Després, es permet l'obertura de les terrasses. Les terrasses dels bars podran obrir a partir del dilluns en un 75% d'aforament. I diu concretament, en l'exterior l'ocupació de les taules serà d'un màxim de 4 persones per taula o agrupacions de taules. Si ajuntem 6 taules, poden haver 4 persones. Si ajuntem 2 taules, 4 persones. Això no se pot sobrepassar baix ningú concepte. Home, està clar que si són més de 4 persones que són convivents, una unitat familiar, això sí que poden. L'horari del tancament seran les 18 hores. La distància entre taules serà de metro i mig. El consum serà sempre assegut en taula, mai plantat. L'ús de la màscara serà necessària quan no s'estiga consumint. Això és obligatori, hem d'acostumbrar-nos a que quan no estem consumint la mascareta posada. Només estarà permès l'entrada a la zona interior
para l'ús del bany, ¿vale? Y de una persona de uno en uno. Después es considerarà espai, o sigui, terrassa, a l'aire lliure, tot espai no cobert o tot espai que, estant cobert, estiga envoltat lateralment per un màxim de 2 parets. No val a tancar les 4 parets de la terrassa. No se considerarà com a terrassa. Només 2, Això tinguem que tindre-ho clar. No està permès l'ús de la barra, els serveis tipus self-service tampoc estan permès, fumar no està permès, ni en la taula, o sigui, tot el que siga el recinte de la terrassa no es pot fumar. El que vulgui fumar té que desplaçar-se 2 metres fora de lo que siga la terrassa, no de la taula on estiga sentat. La terrassa compleix 30 metres, doncs t'has de desplaçar que s'acabe la terrassa 2 metres. Bé, mesures relatives a locals comercials. Els locals comercials podran obrir en un aforament permitit del 50%. L'horari dels comerços serà fins a les 8 de la nit, salvo els comerços de vendes de producte essencial, alimentació, beguda, etc. I un aclariment vaig a llegir-lo per a que en els locals comercials i les superfícies comercials, l'activitat de les quals siga la venda de productes i articles no es podrà vendre a partir de les 20 hores excepte aquells productes considerats com a essencials: alimentació, begudes, productes higiènics, establiments farmacèutics, sanitaris, òptiques, productes. Aleshores, en una tenda que venga diversos productes d'articles no podrà vendre després de les 20 hores aquells productes que no siguin essencials. Sols queden exclosos d'esta normativa els supermercats. En els supermercats, com el màxim és de la venda, o el 90% de la venda són productes que sí que estan permesos, si n'hi ha algun article que no està permès, ahí sí que li fan un poquet d'excepció. Supermercats, autoservicis i altres xicotes comerços. Mesures de l'activitat física. Això és molt complex, però com el que més ens afecta a tots és si puguem o no puguem eixir a fer esport, norma general. Se pot eixir a fer esport. Màxim 4 persones. Si en algun moment se dona el cas de que tenen que haver més de 4 persones, tenen que ser un grup estable, tenen que ser més de 4 persones que de normal estiguin junts. Això està pensat més per les escoles. Per exemple, els xiquets que estan en una classe poden eixir a fer esport tots perquè estan ja en un nucli de convivència estable. Per la resta, 4 màxim. L'ús de la mascareta serà obligatori sempre que estem per dins de la població. Fora de la població, si se mantenen les distàncies de seguretat, se pot llevar la mascareta. I més o menys, dic que el de l'esport és més complicat, en el Consell d'Esport ja ho he explicat, però si algú té algun dubte, que ens ho faci arribar a través del tècnic d'esport i li resoldrem qualsevol dubte. I en sols continuar dient el que has començat dient. Deguem de continuar guardant les mesures. Mascareta obligatòria sempre en la via pública a partir de 6 anys. L'altra vegada vaig fer referència a la fumada. En teoria, la mascareta és obligatòria en la via pública. Sols te la pots llevar si és per a consumir. En teoria, i abusant un poc de tot, fumar tens que anar amb la mascareta posada. Quan tingues que fumar, te lleves la mascareta, fumes, però de colar en colar, que se diu habitualment. Però el correcte seria estar quiet en un lloc perquè hi ha que guardar les distàncies de seguretat de 2 metres. Però se pot fumar en la via pública.
tampoc dic que no, però la mascareta és obligatòria. O sigui, ahir hi ha una xocoteta contradicció que hi haurà que solucionar. Bueno, enhorabona a tots perquè heu complit les mesures d'ahir, la baixada tan espectacular que hem tingut, i encoratjar-vos a continuar en aquest esforç, que pronto vindrà la vacuna, ens alliberarà un poquet, però hem d'acostumbrar-nos a la mascareta. La mascareta ha vingut per quedar-se una llarga temporada. Així que, si continuem així, a veure si pa festes, perquè desgraciadament pa falles pareix ja que és pràcticament impossible, però va, a veure si pa festes podem celebrar unes festes encara que siguin xocotetes i veurem-nos tots i fer alguna celebració neta. Bueno, moltes gràcies i espero que seguiu les recomanacions.